les propostes de jocs de taula que porto avui no deixen de ser excuses per obrir converses, per parlar, per abordar converses o situacions que no són còmodes, com ja hem dit, però formen part de la vida. La primera proposta de la que m'agradaria parlar-vos és el joc del monstre de colors, basat en el llibre d'Anna Llenes, el llibre del monstre de colors. Probablement coneixereu, sabreu qui és el monstre. Jo crec que tu estàs una mica familiaritzada amb el monstre, no? De fet, te'n recordes l'any passat vaig anar... Bueno, no sé si em vas veure les fotografies, vaig anar disfressada del monstre de colors. Ah, sí? Del de la calma, que és el que més em representa, de color verd. Pels que no el conegueu, el monstre és com un personatge fet de cintes de colors. Llavors, la premissa del conte, i també del joc, és que el monstre està fet un embolic. No sap ben bé què li passa, té un embolic molt gran d'emocions dins seu, que el conte representa per tots aquests colors que veiem entortolligats al voltant del seu cos. Per això el monstre demana ajuda, i una nena, la Nuna, l'ajuda a posar ordre. La Nuna acompanyarà el monstre en un viatge a través de les emocions per comprendre-les una a una, tot plegat en un estil d'il·lustracions que impacten visualment. El joc de taula, que està implementat per en Josep Maria Allué i en Dani Gómez, i que publica The Beer, porta damunt del taulell el llibre, i ho fa amb un taulell on es mostren aquestes 6 emocions bàsiques que apareixen al llibre, i amb 2 figuretes, la del monstre i la de la nena. Caldrà tirar un dau i llavors els personatges van movent-se a través d'aquestes emocions. La gràcia d'aquest joc, i és per això que en parlem avui, és que cada vegada que el personatge del monstre cau en alguna de les caselles d'emocions, si volem que el monstre entengui de què tracta aquella emoció, es convida la persona que ha tirat el dau a explicar una anècdota que tingui a veure amb aquella emoció. Doncs causa l'alegria, explica'ns alguna cosa que et posi alegre. Causa a la casella de la tristesa o a la de la ira, explica'ns una situació que provoqui això. I aquest és el moment, aquest és el detonant que volem provocar si volem parlar o si volem afrontar una situació que ha passat o que estigui passant amb els més petits, però també amb els més grans, vull dir, aquí no, el joc posa de 4 a 99 anys, o sigui que sigueu tots benvinguts a jugar-hi. La gràcia és això, no només serveix per parlar del dol, sinó per abordar conflictes, no? que hi pugui haver entre germans, entre cosins, que puguin passar a l'escola, etc. Sí, ajuda tant els més petits a identificar les emocions i les experiències que han viscut amb cada emoció els pares o mares o família amb qui jugui, tant com per ells mateixos, identificar-les i validar que aquell moment que van sentir és tan lícit com el de l'alegria, com el de la por, com el de la tristesa. És xulo, em sembla molt interessant com a mètode per anar exercint una miqueta aquesta intel·ligència emocional que ens anirà també per enfrontir-nos davant del dol. Totalment. I el podeu jugar per provocar converses o el podeu jugar per passar-vos-ho bé, també, perquè al final també és un bon moment per parlar, no? per passar una estona junts i per veure, és un joc cooperatiu al cap i a la fi, en el que si un cop explicada aquesta anècdota es pot s'obté, hi ha els pots, no? que són els mateixos pots que apareixen en el llibre, en selecciones un i veus si coincideix amb l'emoció en la que